¿Has fet un vídeo? Sí. Sí, hem fet, jo grave, l'hòstia. El Vicente. Vicente Puig, de Palma. Fes tormento. Fes tormento. Pingüino, Vicente el pingüino. ¡Tírale, Vicente! Vicente pingüinet. Si és zona, Farol. L'equip més merda del món. Això no vol res. L'equip més merda del món. Això tampoc. L'Espanya sí, el Barça tampoc. Vamos a poner a Pipilla. Vamos a poner a Pipilla. ¿Esa es la semana que está ahí? Bravo, Estepe. Si va més que què va a la càmera? Què va? Què va no? Què va? Ja t'ha tirat, Que ens pots xocar el pan. No tampoc. Que no? Jaume, què? Jaume m'ha tirat. Que imbècil. No sé com El tumor de Chumino. Ara! Mira, Judit. Judit, mira! Tac! Judit, mira! No em facis foto. Judit la pava del món. Jaume, cariño, Una merda. contra la carretera. Continua.